tenien un altre aliment, que era el 4552, que també era pastós, gris i sense sabor. Però allí, al món dels numerlis, també hi havia 5 numerlis molt creatius. Què vol dir que una persona siga creativa? A veure, algú que m'ho diga. Que pinta molt bé. Sí, però no. A veure, algú? Què vol dir que una persona siga creativa? A veure, algun papà? O mamà? I si no us ha dit, a mi no igual, A veure, li ha tocat a vostè. Què vol dir que una persona siga creativa? A mi? Sí! Mira la xiquet. No. Expliqui. Ai, pues que crearà coses. Que crea coses diferents. Jo què sé, no cuida. Fa de coses que ja tenim altres coses. I a part d'això, sempre està jugant, sempre està inventant, sempre està creant coses noves. Vale? No sé, hi havia 5 numerlis que eren de la família de l'1, del 2, del 3, del 4 i del 5, que eren més creatius que la resta. Sempre estaven jugant, sempre estaven fent traçades i sempre feien coses diferents. Un dia es van ajuntar les 5 i es van posar a pensar, a veure, què necessitem? A què es manquen avui? Necessitem més números? Necessitem més números? No, continuarà sent igual d'avorrit. Necessitaven números més grans? Tampoc. Per què? Perquè els números són infinits i no s'acaben mai. Aleshores tampoc necessitaven números més grans. Necessitaven alguna cosa... Com? Una cosa diferent. Molt bé. Se'n van anar a una batalla que tenien a un lloc molt fondo d'aquell país i van començar a pensar. Van agafar números i van començar a jugar amb ells. Mireu, els vegeu? Amb aquells números es van amuntonar tots junts damunt d'altres i van fer això. Què vos pareix? Un dinosaure? Molt bé! Molta imaginació, ese xic, molt bé! Però és un xurro patatero. No és un xurro patatero? El cero, sí, el cero també està per ahí. Aleshores no ho teníem molt clar. I sabeu que el patatero, hi ha també escarabats patateros, però ara no és clar. Mira. On es comencen a agafar parts del que ja tenien, que eren els números. Amb el palet més gran de l'1 i l'altre palet més gran de l'1 i un palet de la part de baix del 2 van fer la A. Sorpresa! Havien fet una cosa nova. I així van continuar i van seguir i van seguir. I van fer. Quina és? I sé quina és? G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, X, Y i... Quan va arribar la Z, què va passar? No, què n'hi ha diferent? Colors! Van aparèixer colors! Totes les lletres tenien colors diferents, però a més aquella màgia que havia aparegut de moment va fer que totes aquelles lletres sortien al carrer volant. I ho desmuntaren tot. I ho feren tot nou. De moment, es van combinar i van aparèixer paraules com aquesta. Què posa